seva sang. Som ja que és tardíssim, falten 3 minuts perquè siguin en punt un quart de 6 de la tarda. En tot cas, no ens veurem la sang de ningú, com diuen els lacs amb bustó, amb aquesta sintonia de l'espai Nutrició de Veritat. Un espai que és possible gràcies a la complicitat, bona entesa que té aquest programa Carrer Major amb el doctor en nutrició Guillem Mena. Guillem, molt bona tarda, benvingut, com estàs? Molt bona tarda, família, com esteu? Nosaltres molt bé, escolta, i ara tot just fa una estoneta, mentre teníem els panis del programa, en Mateus i en Mellado, jo ja he deixat caure per on anirien els trets de la secció d'avui, perquè ells han fet un símil en el que passava tot just fa 2 anys als supermercats, amb el que a dia d'avui, precisament per aquest conflicte d'Ucraïna, el que fèiem referència ara tot just fa un momentet, està tornant a passar. Aleshores era principalment amb el paper de vàter, també amb alguns productes agroalimentaris, com l'oli, en concret l'oli de girassol, o la farina. I ara, com a conseqüència de la invasió russa d'Ucraïna, tornem a veure com, per exemple, les lleixes, els prestatges dels supermercats s'estan buidant d'oli de girassol. Guille, què està passant més enllà de que ens estem tornant tots una miqueta bojos, o la majoria? Sembla que hagi perdut un cargol. Bueno, és molt trist tot el que està passant i aleshores està clar el posicionament que crec que hauríem de prendre tot i és ajudar al màxim. Que els prestatges dels supermercats comencin a estar buits i el que són aliments bàsics és una cosa que desgraciadament no ens ha de sorprendre, perquè la gent el que fa és una previsió de futur pel que pugui passar. I l'oli de girassol és un dels quals. I pel qual no és d'oli d'oliva? Doncs perquè és una mica més car. Però bueno, això ja en parlarà crec que una altra persona a la que li tinc molt d'apreci, no? I podrà donar més detalls sobre els beneficis de cadascun dels olis. En parlarem d'aquí una estoneta, de fet, amb una eminència, amb el catedràtic de nutrició de la Universitat Rovira i Virgili, el professor Jordi Sales Salvador, un bon amic del programa, també hem de confessar, que de seguida compartirà uns minutets amb tots nosaltres. Guille, l'oli de girassol, tu deies perquè és més econòmic, però hi ha molta gent que l'oli de girassol el té, no sé si és per aquesta raó, com l'oli base també en les seves cuines. Pot ser. No, l'oli de girassol a nivell culinari té les seves propietats. És a dir, el fet que tingui un gust més suau fa que quan tu fas una fritura doncs no provoqui canvis organolèptics potents en el que és el fregit. Però tot i així, l'oli de girassol aguanta temperatures altes de manera més baixa i es crema amb més facilitat. I això fa que perdi propietats, no?, en comparació amb altres olis. És a dir, el normal és que a casa es tinguin diferents tipus d'olis. Que sobretot el que jo recomanaria és que tinguessin un oli d'oliva verge extra per amanir o un oli d'oliva per cuinar, no? I sí que és veritat, no?, que com que hem de disminuir el consum de fritures a la setmana, doncs aquí, com que es gasta tanta quantitat d'oli, controlant molt el que és la temperatura, es podria mirar d'utilitzar el de girassol de manera puntual. Entenc, Guille, pel que ens dius, que aquests fregits però amb oli de girassol els podríem incloure en les nostres dietes? És quelcom que fins ara ens has estat, almenys en aquestes pautes que ens dones, desaconsellant, podríem dir, en la nostra rutina diària quan planifiquem les menjades. Una fritura té contres. Té contres per l'elevada temperatura a la que arriba el propi producte. Per fer una bona fritura el que s'ha de fer és que la temperatura de l'oli sigui constant, estigui tot l'oli ben calent i aleshores tu submergeixes el que és momentàniament l'aliment, el treus i l'escorreixes. El problema és quan l'aliment està molt en contacte amb l'oli, d'acord? Aleshores aquí és probable que tingui més quantitat d'acrilamides, altres substàncies que no són del tot saludables pel nostre cos. De fritures, us diria que màxim a la setmana hauríem de fer una i que estigui molt ben feta. I si pot ser amb oli d'oliva, millor. No fa falta utilitzar un oli d'oliva verge extra, però és millor que un oli de girassol. L'oli de girassol de manera més puntual. Puntual. Guille, t'arriben a la consulta dubtes entorn de l'oli, en aquest cas l'oli d'oliva, l'oli de girassol? Hi ha aquest desconeixement per part de la ciutadania en general quan s'acosten a...
Abans potser més, no? Però gràcies a estudis com els que s'han fet, com el Predimed o el Predimed Plus, no? Que més endavant crec que suposo que explicarem algun detallet, no? Gràcies a aquests estudis s'ha pogut demostrar els efectes beneficiosos de l'oli d'oliva, l'oli d'oliva verge, no? En el patró d'alimentació típicament mediterrani. Per tant, cada cop i per sort, la gent està més conscienciada i l'oli que té a casa és de bona qualitat. Més enllà de l'oli d'oliva, sigui verge, extra o no, més enllà de l'oli de girassol, podem trobar altres tipus d'olis en el mercat. No sé, ara em ve al cap, per exemple, l'oli de palma. També ha generat molta controvèrsia, molta discussió sobre la seva comercialització o el seu ús. Exacte. L'oli de palma, els olis vegetals refinats, els olis hidrogenats, són aquells que sobretot no s'utilitzen molt per fer bolleria industrial. Per què? Perquè són molt maleables i són molt econòmics. Aleshores, el que passa és que aquests olis, aquest tipus d'olis, ja s'ha vist, no?, que es relacionen amb diferents malalties cardiometabòliques. També hi ha altres olis que s'estan investigant més, com l'oli de coco, l'oli d'avocat, no?, que també s'està veient alguna relació beneficiosa i alguna que sembla ser no tan bona. Per exemple, l'oli de coco, no?, quan s'utilitza per cuinar en persones que tenen problemes de colesterol, s'ha vist en algun estudi, no?, que empitjoren el que són els seus nivells. O sigui, tot és saber una miqueta la quantitat que tu has de prendre, no?, i com realitzar-ho. Però tenint un or líquid que el podem fabricar a la nostra terra, d'acord, nosaltres ens hem d'encarregar de recomanar el seu consum. Producte de quilòmetre zero, allò que ens agrada tant de descarregar també aquí en aquest programa. En tot cas, Guille, creus que som conscients com a ciutadans de les mesures, les aplicacions que tenen cada un d'aquests olis que deies i que es poden recomanar o no, depenent de cada cas? L'oli de palma difícilment es pot recomanar perquè el seu consum, perquè no provoqui efectes perjudicials al cos, és baixíssim. I a més, no hi ha un problema de desforestació per aconseguir la palma. Per tant, hi ha olis que directament no s'haurien de recomanar. Això tenim un concepte. La cosa és que la indústria alimentària els utilitza, no?, per fabricar productes que tinguin una bona textura, un bon gust. El que passa és que a nivell saludable, doncs, són difícils de defensar. Aleshores, nosaltres, clar, la gent coneix, no?, els efectes de l'oli de coco, de l'oli d'advocat, de l'oli de girassol. Doncs no crec que els coneguin, d'acord? Bàsicament perquè, per exemple, l'oli de coco i l'oli d'advocat estan molt poc estudiats. Aleshores, si ja els propis investigadors no difonem els seus potencials beneficis, imagineu-vos la població. L'important és que cada cop és més la gent que coneix els beneficis de l'oli d'oliva sobre les malalties cardiometabòliques, que són les primeres causes de mort al nostre territori. I això és molt important. I en el cas, doncs, dels perjudicis que tenen el consum d'aquests altres tipus d'oli que traurem ja del nostre rebost després de parlar amb tu, Guille, quins serien? Ara de seguida abordarem els beneficis de l'oli d'oliva, d'aquest producte de quilòmetre zero, d'aquest producte de proximitat, però per què és contraproduint sobre el nostre organisme, per exemple, un excés del consum d'oli de palma, d'oli de coco, d'oli d'avocat, d'oli de girassol? Perquè s'ha vist que a la llarga, no?, el consum prolongat d'aquest tipus d'olis pot arribar a provocar alteracions a la nostra analítica, com per exemple una de les parts de les analítiques més afectades és el nostre perfil lipídic, és a dir, increment del contingut de triglicèrid plasmàtic o per exemple la formació que es diu de la placa d'ateroma. La placa d'ateroma és dins del que és l'endoteli, es va creant, això suposo que ho heu vist en algun anunci de la tele, com una capeta de greix, pip, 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 que es va com unint i el pot fer un tap. I aleshores aquest tap pot provocar, no, un problema coronari. Això serien dos dels senzills exemples. Després són olis també de molt difícil digestió, que tenen moltes calories i les calories són de difícil metabolisme. Aleshores, aquest tipus d'olis també es relacionen amb malalties com el sobrepès i l'obesitat. Guille, t'he de dir que m'ha fet molta angúnia tot això que ens has explicat. Jo espero que ho compartim també amb l'audiència i veure si de mica en mica reconduïm totes aquestes pautes que no acabem de seguir tal com tocaria.
cosa que no hauria de passar, sobretot perquè fa un parell de temporades que ens acompanyes cada 15 dies i, per tant, la lliçó, m'atreveixo a dir que la tenim força, força ben presa. M'alegro. En tot cas, com que ens hem tornat una miqueta bojos, i això que t'ha demostrat després que aquestes últimes setmanes estiguem buidant com a ciutadans els prestatges dels supermercats, allà on hi ha l'oli de girassol, volem defensar el producte de quilòmetre zero. I, sobretot, volem conèixer els beneficis d'aquest oli d'oliva verge extra que es fa, per exemple, en molts indrets de tot el Camp de Tarragona. I és per aquest motiu que podem saludar, d'altra banda del fil telefònic, ho hem dit, una eminència en aquest camp. És el professor, el doctor Jordi Sales Salvador, catedràtic de nutrició a la Universitat Rovira i Virgili. Senyor Sales Salvador, molt bona tarda i gràcies un cop més per acceptar la invitació del programa. Només faltaria. Molta molt bona tarda. Professor, què passa que, tot i conèixer els beneficis, i vostè n'ha parlat aquí en nombroses ocasions, que aporten al nostre organisme el consum de l'oli d'oliva verge extra, i si pot ser de proximitat, encara millor, hem de recórrer o acabem tendint a posar en el cistell de la compra aquests olis que, com apuntava ara el doctor Guillemena, doncs ens generen uns perjudicis sobre el mateix organisme? Sí, jo sempre dic que és una llàstima perquè... Sempre ho explico a tots els meus alumnes, que és important consumir oli d'oliva per molts motius, que després ja parlarem, però bàsicament, pensem que prendre oli d'oliva en contra d'altres tipus d'oli que tenim, doncs això ens allarga la vida, doncs estic convençut de que si sapiguessin la gent de que pots viure 2 o 3 anys o 5 anys, depenent de si ets home o dona, doncs la vida probablement la gent es tiraria a consumir l'oli d'oliva, no? Hi ha masses estudis, tenim molts estudis que demostren els beneficis de l'oli d'oliva per a la salut. I ho hem tingut de demostrar no només en el nostre país, sinó també en altres països. I recentment, i explicant una anècdota, amb un estudi que hem fet amb més de 100.000 persones als Estats Units, vale? Seguides durant diversos anys, hem pogut demostrar que aquelles persones que prenien una cullerada d'oli al dia, 7 grams d'oli al dia, en comparació a aquelles persones que no en prenen, tenen menys, un 18% menys mortalitat per malalties respiratòries, un 17% menys mortalitat per càncer, un 19% menys mortalitat per malalties cardiovasculars i, el més important, un quasi 20% menys possibilitats de morir-se per qualsevol causa. Llavors, només dient aquestes paraules, un se pot imaginar la importància que té el consumir oli d'oliva, i això és amb oli d'oliva. L'oli d'oliva verge encara té moltes més propietats. Déu-n'hi-do, eh? Vaja, simplement amb aquesta intervenció que acaba de fer, doctor, jo em penso que hauríem d'haver convençut a tota l'audiència que aquests dies ha estat comprant a garrafes aquest oli de girassol. Fins i tot han hagut de posar uns topalls en molts supermercats a l'hora de passar pel caixer. Guillemena, moltíssimes gràcies per compartir aquests minutets amb nosaltres. Som conscients que avui és complicat que ens puguis acompanyar uns minutets més en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Nosaltres seguirem parlant ara amb el doctor Sales Salvador. Una abraçada ben forta i fins aquí 15 dies. Sempre és un plaer. Moltíssimes gràcies. Gràcies també, Jordi. Sempre és un plaer estar amb tu. Gràcies, igualment.